on acaba el carrer Venezuela és on es farà l'ampliació del cementiri de Granollers. Aquests terrenys, situats entre la carretera de Cardedeu i la deixalleria, acolliran ben aviat els prop de 400 nínxols nous que s'afegiran als 7.600 que ja hi ha al cementiri. Amb l'ampliació també es faran 200 columbaris per urnes funeràries, una fosa comuna de 15 metres quadrats i un petit magatzem. Perquè es necessita doncs, més espai. No? I el que es fa és ampliar-lo en direcció nord, no? Cap a la carretera de Cardedeu. I el que el projecte també ha contemplat és que, sobretot el tema de les visuals, tenint en compte el tema de les visuals, la integració amb l'orografia de la serra on es ubica. Ara mateix s'ha iniciat el concurs per adjudicar l'obra, valorada en principi en poc més de 800.000 euros, i que podria començar a partir del mes de febrer. L'última ampliació del cementiri es va fer fa més de 10 anys. I el criteri que més o menys tindrà el projecte és molt semblant al que es va fer amb la darrera ampliació, no? Posant molt atenció amb els temes d'accessibilitat, que pel lloc on està ubicat el cementiri, doncs això s'ha de tenir en compte perquè és un espai amb certs pendents, no? Per qüestió de l'orografia del terreny. Les obres s'allargaran durant 5 mesos i en paral·lel s'estan revisant tots els nínxols construïts per actualitzar les concessions que ja han caducat.